I avui ens ha semblat molt interessant i molt oportú ensenyar-vos per què el bàsquet Artés és tan especial, per què a la localitat d'Artés els partits de bàsquet es converteixen en una festa, veiem. Jo ho dic des de la pista, que tinc la sort de viure-ho des de la pista, que encara és com a dalt, però multiplicat per 5. És màgic, és màgic. Jo he jugat per molts llocs i com aquí sap greu pels altres, però no s'apropen. Tu ara parlaves de la màgia d'aquí a Artés, doncs això que ve d'aquí dalt, aquí baix també t'ho fan arribar. Aleshores, és impossible que l'equip no vegi en sintonia, seria una falta de respecte. Aleshores, ja es portem uns anys, uns quants aquí, una pinya, i cada any som més i som millor.